Hola, famílies. El present vídeo és una reflexió personal que em va sorgir abans d'ahir, perquè vaig veure una notícia que em va impactar força i, em va generar un cert malestar, ¿vale? I el tema és que el Elon Musk ja ha tret a la llum i ha promocionat, no? Diguem-ne, uns robots en forma d'humanoide total que, segons ell, una de les coses que faran serà treure el teu gos a passejar. ¿Vale? Bueno, aquest senyor segurament sabrà de moltes coses, no ho poso en dubte, però de gossos no. Perquè si no, no se l'hagués acudit dir fer aquest comentari i diguem-ne, promocionar aquest invent, que això ja seria un altre debat interessant del qual poder parlar, però referent als gossos, senyal que no té absolutament ni idea. Vale? Per què ho dic? I això com a mode de reflexió, perquè ens agradi o no, això serà una mica el que ens trobarem en un futur. Perquè, gent rica amb molt de poder i aquest tio té un problema greu de salut mental que poca gent diu, però que és així, que té un tema de personalitat força complicat, em quedaré aquí, està promocionant i promovent una sèrie d'aspectes que aniran en contra dels gossos. Perquè els gossos, és a dir, un robot, i més els robots que va mostrar, que suposo que serà una primera, diguem-ne, edició, com ho vulguis dir, i que s'haurà de millorar i no sé què, no sé quan. Però un gos està dissenyat i preparat per estar primer amb gossos i, si m'apures, i després amb persones, però amb un robot no. Llavors, pretendre vendre això com que el robot, podrà portar a un gos de passeig, em sobta moltíssim, perquè per molt que la intel·ligència artificial doti de coneixement aquest robot, etc., mai podrà tenir tota aquesta part que és el que fa realment especial la relació entre els gossos i els humans, que són les emocions. Sense això, i per molt que investiguin en xarxes neuronals i històries d'aquestes, jo crec, soc de l'opinió, que mai s'aconseguirà algo tan elaborat com la ment humana o com la ment de la resta de mamífers. Potser s'aconsegueix algo força semblant, no dic que no, però no entraré en temes tecnològics perquè no en sé i no és el meu camp. Però el meu camp sí que és les persones i els gossos. I per tant, si algú veient aquest vídeo va dir ostres, mira, doncs així, no sé, m'estalviaré més temps i destinaré el temps de passejar el gos a una altra cosa. Si aquesta és una possible idea, millor no tinguis gos. Millor no convisquis amb gos, perquè, si no perquè vols, per estar amb tu amb el sofà i ja està, no sé, un gos, el bo que té és que pots fer moltes més coses, i una d'elles és el passeig. Per tant, delegar el passeig a un robot, a una màquina, comportarà una sèrie de problemàtiques en els gossos realment importants. Sens dubte. Jo què sé, per començar, problemàtiques tipus maneig de corretja, per exemple. Sobretot, ja dic, perquè els robots que jo vaig veure com a mínim i que va mostrar en el vídeo, doncs eren una mica, per dir-ho d'alguna manera, ortopèdics. Llavors,
el caminar, el moviment... Bueno, potser són robots pensats perquè t'agafin unes bosses de la compra i te les portin a casa, però bueno, no sé. Jo personalment no soc partidari d'això, però bueno, vist el que vaig veure, per aquí anava la cosa. Però la capacitat de treure un gos, de llegir segons quines situacions tinguin el gos, de saber com de l'ús i maneig del corretge, saber quan has de marxar d'un lloc i quan no, etc etc. Jo, sincerament, crec que serà impossible, com a mínim molt difícil. I que si això va per aquí, totes aquelles persones que estimem els gossos hem de posar un fre a això, d'alguna manera, perquè bueno, hi ha coses que s'estan anant de les mans i personatges com aquest tipus ho està accelerant tot d'una manera bestial. Per tant, crec que desenvolupar un criteri, diguem-ne, ètic. Poder algú dir, ostres, és que sempre parla d'ètica en els vídeos. Clar, és que és fonamental, perquè si no apliquem l'ètica ben aplicada segons quines coses, les conseqüències que tindrem després seran nefastes. Per això hi ha l'ètica a la biomedicina, per això hi ha l'ètica a la biomedicina, a la biotecnologia, perdó, a l'enginyeria, a un munt de camps, l'ètica està present, no? I això, diguem-ne que dona un salt molt gran, sens dubte, a la nostra societat, per descomptat, però a la vida dels gossos també. Llavors, algú dirà, bueno, és que s'entrenarà els gossos perquè estiguin acostumats als robots, no sé què. Bueno, la pregunta clau és, cal això? És a dir, cal generar coses que no són necessàries quan hem de treballar per unes altres que sí que són necessàries, com són, per exemple, tenir les protectores arrabassades de gossos perquè no poden sortir, perquè diversos factors, però un d'ells és que poder hi ha una quantitat de la població molt gran que poder no es planteja conviure amb un gos per mil històries, per vacances o per, jo què sé, mil històries. Doncs hem de plantejar-nos altres qüestions que sí que imperen a la vida de les persones i a la vida dels gossos i que si es treballessin bé, molts d'aquests gossos tindrien sortida, tindrien més adopció i moltes de les famílies que poder, per qualsevol criteri, no conviuen amb els gossos, poder sí que s'ho repensarien. I ja no dic de posar-li un robot perquè té el gos a passejar i llavors sí que tindrien gos. No parlo d'això. Això seria... bueno, en fi, un parche em quedo curt. És a dir, seria anar en contra de tot el que és conviure amb gossos i poder seria un factor que generés moltes més problemàtiques de comportament amb els gossos si introduïm segons quines coses a la societat, no? I a la vida amb ells. Després hi haurà qui digui que això és frenar l'evolució i el progrés i no sé què, no sé quanto. Bueno, progrés de què? Si és que molt sovint generem necessitats que no fan falta i que van en contra del que realment necessitem i per això sorgeixen moltes problemàtiques de les que ara actualment tenim. Llavors, anem en compte amb què afavorim i amb què no i en el món dels gossos hem de tenir molta cura de què promovem i de què fomentem. Per tant, bueno, no sé, és una notícia que em va sorprendre moltíssim però bueno, venint d'aquest personatge no, però bueno, sí que si a nivell social donem peu a segons què, ho tindrem molt complicat i els gossos ho tindran molt difícil. Per tant, intentem ser conscients de què comporta certes coses i
i mirem pels gossos, que és el que realment importa, i per les seves famílies, i no ens deixem entabanar per invents tecnològics que realment no comportaran pràcticament cap benefici. Bueno, espero que la reflexió com a mínim us sigui d'interès i us susciti diguem-ne, pensar i donar-li voltes al tema, i si us ha agradat, doncs doneu m'agrada i compartiu el vídeo perquè bueno, aquesta manera d'entendre la vida i l'educació canina i la relació amb els gossos doncs, arribi a més gent. Així que gràcies i fins la propera.